com estan? Benvinguts a Targeta Taronja, el seu espai d'actualitat esportiva de proximitat a Canal Taronja Noia. Comencem el nostre programa d'avui i ho fem, com és costum aquesta temporada, amb l'editorial. Un editorial que avui dedicarem a tots els clubs sanollencs de quarta catalana, una categoria la més petita del futbol amateur de casa nostra que ja té campió pel que fa a la nostra comarca. La Unió Esportiva Sant Maura B, el filial del conjunt montboient que es va proclamar campió de Lliga aquest passat dissabte, després d'aconseguir una victòria per 2-0 davant l'equip de l'Ateneu Penya Blaugrana d'Igualada. Un Sant Maura entrenat per Ramon González, un dels entrenadors que millor coneixen la categoria i que és un filial atípic, un equip composat per jugadors joves però també amb determinats veterans que han fet una tasca molt i molt bona. Sens dubte, la quarta catalana, amb tots els equips de la comarca de l'Anoia, crea partits de gran rivalitat geogràfica, local i comarcal. També crea molta passió en els camps de futbol, ja que hi ha molts partits de proximitat entre equips i entre persones, fins i tot amb gran coneixença i amb lligams familiars. I és una de les categories més oblidades, però no per això, on es poden veure grans partits també de futbol i una gran competició. Des d'aquí, des del nostre programa, volem felicitar la Unió Esportiva Sant Maura B per aquest ascens i també volem felicitar l'equip del Club de Futbol La Pobla i el Club de Futbol Capellades, que estan lluitant aferrissadament per la segona posició. Queden poques jornades i esperem que el desenllaç d'aquesta competició sigui el més beneficiós possible pels nostres equips i que l'equip que quedi segon d'aquest grup pugui aconseguir també a la promoció l'ascens de categoria. Fet aquest editorial d'avui, arriba el moment de l'entrevista. Avui parlarem de motor en aquesta entrevista, ja que estem a les Beceroles, a l'inici pràcticament ja del 19è Rally Ciutat d'Igualada, una de les competicions estel·lars del calendari competitiu automobilístic a casa nostra. Per parlar d'aquest clàssic del món dels ral·lis, aquí a Igualada ens acompanya en Jordi Bòria, el Jordi que és una institució del món del motor a casa nostra, a nivell informatiu, també expresident del Motoclub Igualada i també regidor d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament de Santa Margarida de Montbui. Jordi, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. A vosaltres per convidar-me. I per parlar d'aquest 19è Rally Ciutat d'Igualada, que es durà a terme divendres i dissabte d'aquesta setmana, un rally molt important, la primera prova del Campionat de Catalunya i, sens dubte, pel Motoclub Igualada, tot un repte, no?, com sempre. Sí, la veritat és que és una de les curses emblemàtiques ja del Motoclub Igualada i crec que de tota la ciutat. Ja la gent ja ens ho demana, a veure com anirà, quins dies i quines dates seran, i la veritat és que ens fa molta il·lusió, ens obliga a replantejar-nos una mica tot plegat cada any per intentar anar millorant i anar posant fites cada vegada més importants i anar mullant una mica el ral·li a el que demanen també els pilots, i això ens motiva i creiem que aquest any esperem seguir la línia que hem seguit, que de fet la línia la tenim força alta. Quatre comarques, 355 quilòmetres, dels quals 103 cronometrats, una certa complexitat a nivell organitzatiu, el que dèiem, no? Molts trams, el públic us fa patir o la gent que segueix el ral·li ja sap on s'hi ha de col·locar, on ha d'anar? A veure, aquest any tenim la novetat respecte als altres anys que incorporem un tram més. Aquest any seran 6 trams cronometrats, fins ara en teníem 5. Creiem que és bo que com més trams cronometrats hi hagi, els pilots s'ho passen més bé, i també com que hi ha més trams també hi ha més zones a controlar i més zones que poden determinar qui guanya i qui perd. També per contra, un petit error en un tram també és una miqueta més fàcil recuperar-lo en el següent. Com més trams hi ha, més competició hi ha. Ara, per contra, també tenim més problemes logístics nosaltres. Hem de controlar un tram més, en aquest tram també hi haurà el seu públic, la seva gent, els talls de carretera, Mossos d'Esquadra, tot el servei mèdic, tot el dispositiu, l'hem de fer per un tram més. En principi ens fa molta il·lusió fer-lo, perquè són novetats que anem incorporant any rere any. El tema del públic, de fet, tampoc no hem tingut massa problemes durant els últims anys amb el públic. Fem una tasca informativa força important abans de començar el ral·li. Tenim tots els consells de seguretat penjats a la web, on s'han d'ubicar, on no, on són zones segures. Tenim tot un equip de muntatge que passa abans per cada tram i indica
les zones on es poden posar al públic o no, on són segures, on estan prohibides. Tot això és una tasca que es fa prèvia, que si es fa bé i com és cada any la federació doncs, ens ho reconeix d'aquesta manera, pocs problemes hi poden haver-hi. Sempre pot haver-hi algú que es desmarqui i vagi una mica al seu aire, però normalment aquí Igualada no és la costum. Esperem que aquest any no passi i que tinguem un rally doncs, competit, amb bons pilots i que el públic doncs, evidentment col·labori amb tota l'organització. Els trams més destacats, aquells punts on els afeccionats haurien de ser-hi? És que els sis trams són molt bons. Llavors, dins d'un tram, tenim els tres trams de matí, que tenim a Urpí, a Punta Blava, que és fem un tros de recorregut del Mundial, i després ens anem ja cap a Savallà, cantó de Santa Coloma. Aquests tres trams de matí són molt bons. A més, ja són més o menys coneguts per l'afició d'Igualada. Ja saben on posar-se, i a la tarda tenim el clàssic de Malloles, i aquest any incorporem Òdena 1, i després Castellfollit. Castellfollit també és un altre clàssic. Llavors, jo el que recomano és que entrin a la pàgina web, motoclub.com, hi ha tota la informació allà, hi ha tots els accessos, crec que està molt ben explicat, i a partir d'allà, doncs, que li decideixin tenint els trams de matí, els trams de tarda, i en funció del que vulguin anar a seguir, doncs, evidentment, l'únic que demanem és això, que es posi en llocs segurs i que després, un pic s'acabi el rally, que el rally és el rally. Després és carretera oberta, per tant, que no vagin a fer rally per dintre de les carreteres, que per això doncs, tenim un circuit de parc motor que el dia que volen hi ha tandes organitzades i poden allà fer el que vulguin perquè és molt més segur que no pas una carretera oberta. Quins pilots de casa nostra són els que hem de seguir amb més atenció? Bueno, tenim tota l'esquadra de cada any, tenim els Morros, tenim el David Abad, tenim moltíssima gent que hi és. No voldria només nomenar-ne un, sinó és que tenim tota una quadrilla que tenen opcions de pujar en la seva categoria doncs, al més alt del podi. Per tant, jo crec que els anem a seguir-los a tots i a veure que tinguem sort, que sempre hi ha hagut algun any que hem tingut alguna pega amb avaries i d'això, i esperem que aquest any puguin acabar tots i si podem fer un podi de motoclub a totes les categories seria fantàstic. Estem parlant d'aquest rally amb 19 edicions, però que durant uns anys es va deixar de fer, l'any 2012 es va recuperar i des de llavors novament està plenament consolidat. Sens dubte la feina que esteu fent des del Motoclub Igualada en aquest sentit és encomiable, no? Sí, bueno, de fet és una de les propostes que teníem tots al cap o teníem l'equip quan vaig començar a entrar president el 2005. Teníem molt clar que havíem de recuperar la secció d'automobilisme. La de motociclisme la teníem força consolidada, però ens faltava aquest passet. Vam començar amb la pujada de les Malloles, per començar a fer una mica de xup-xup, de començar a organitzar els equips de treball, començar a agafar una certa dinàmica amb tot el funcionament de ral·lis, perquè clar, quan t'envoltes amb gent nova, el que és de començar és a tenir experiència i a trobar-te amb casos reals, i no pots començar amb un ral·li directament, perquè un ral·li és el màxim exponent de l'asfalt. Llavors vam començar per alguna cosa més petitet i quan vam estar preparats o vam creure que estàvem preparats per afrontar un ral·li en condicions, llavors ens vam tirar a l'aventura i fins ara. I de fet estem molt contents. Recordem als afeccionats que el punt de concentració estarà a l'antiga Nacional 2, podríem dir que és el parc d'assistència. Correcte. Que serà el lloc allà on diguem que tinguem més espectacle, no?, en aquest sentit, perquè els cotxes podràs veure tots els participants i tot. No sé si també hi ha alguna activitat amb algun patrocinador, també algun tipus de... Sí, de fet, una mica la disposició de cursa, comencem divendres a la tarda, que crec que també és un bon moment per veure els pilots i els cotxes de prop. A la tarda, divendres a la tarda, a partir de quarts de quatre a les quatre, començarem amb les verificacions administratives i tècniques al concessionari oficial Toyota d'Igualada, a l'Avinguda Europa. Allà davant tindrem tots els cotxes passant per allà i és un bon lloc perquè bueno, és molt proper i tampoc no hi ha restriccions de gent. Evidentment ha estat mantenint una certa distància amb els cotxes, però que és un bon lloc per veure-ho. I després els cotxes ja queden hi ha que queden confinats, hi ha que no, però ja es preparen per la sortida de dissabte, que serà també el concessionari oficial Toyota, davant, el tram
el tram que va de rotonda a rotonda, i d'allà de seguida se'n va anar a fer la primera assistència, que és, molt bé deies, a l'antiga Nacional 2, que allà doncs, van fer els petits retocs que han d'acabar de fer i cap a tram. Després al migdia també tornem a tenir un enderrocament allà mateix, que també és un dels... és una bona oportunitat també per veure què hi ha. L'únic que sí que s'ha de vigilar, perquè evidentment doncs, hi ha trànsit de cotxes, els cotxes de ral·li, de l'assistència, van molt apretats de temps, si han tingut alguna avaria encara més, si no han tingut res tenen una mica més de marge, però són dels llocs que es poden veure molt bé. I després, evidentment, a l'arribada, que serà el vespre, calculem, ja sabes que les carreres a vegades en funció de climatologia o qualsevol incidències es poden retrasar o no una miqueta, però al voltant de 8:15 ja començarà a entrar el primer participant per fer doncs, l'entrega de premis, que aquest any també la farem a l'Origami, l'Espai d'Oci i Gastronomia, i també serà doncs, dels moments que podrem veure doncs, tots els pilots i tota la comitiva i tots els cotxes, que per cert aquest any hi ha cotxes de molt nivell, ja tindrem un espectacle molt, molt, molt bo. Doncs Jordi Bòria, membre de l'equip organitzatiu d'aquest 19è Rally Ciutat d'Igualada, també membre de Motoclub Igualada, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui en el Targeta Taronja, per haver-nos fet 5 cèntims d'aquest gran rally que viurem aquest proper cap de setmana a Igualada, i doncs que sigui tot un èxit, i aquí doncs en continuarem parlant. Esperem que vagi tot bé, que tothom es porti bé, que sigui una carrera tranquil·la i el màxim de competida possible. Molt bé. Gràcies a vosaltres. Continuem el nostre programa d'avui. Arriba el moment de la tertúlia. Avui una tertúlia després d'una setmana ben calenteta de Champions, de Lliga, també amb el Clàssic, amb el Madrid-Barça, i per tot plegat doncs, tenim avui els quatre genets de l'apocalipsi d'aquest programa, com són el Josep Maria Talló, Josep Maria Lagunes, el Juan Ramos i el Francesc Esplugues. Bona tarda a tothom. Benvinguts, tots bon vespre, quatre. Bona nit, a l'hora que sigui. El Josep Maria Talló, que recordem que és president de l'Agrupació de Veterans Futbolistes d'Igualada, vicepresident del Club de Futbol Igualada i també secretari de la penya blaugrana d'Igualada. Correcte. Josep Maria, moltes gràcies. També, com no, agrair la presència avui del Josep Maria Lagunes, com us dèiem, el Josep Maria, que és entrenador del Club Atlètic Igualada i exàrbitre. Josep Maria, moltes gràcies. Bona tarda, gràcies per convidar-me. També el Juan Ramos, el nostre company en tasques periodístiques, company de Ràdio Capellades i, sens dubte, un dels madridistes de capçalera que tenim en el nostre espai. Gràcies per convidar-me. I també el Francesc Esplugues, també un home que sempre diu les coses tal com són. Moltes gràcies, Francesc. Sí, per això, felicitats als Jordis, encara que sigui amb retard, i a les Montses o Pobilles, a les Boranetes i a les Castat Negres, també. Jo vull dir que arriba aquesta setmana Santa Montse no hi ha cap bestiesa. Però han de ser morenes, eh? Arriba sí, el moment, sí, no, negres ja ho estan, lliurament ja. De les targetes. Targeta groga per un fet o persona al món de l'esport que necessita millorar, també una targeta vermella que és en senyal de reprovació, i per últim els nostres convidats lliuraran una targeta taronja que és en positiu i que vol reconèixer els mèrits de l'esport. Començarem amb el Josep Maria Talló. Josep Maria, teva targeta groga d'avui? Sí, no. Necessita millorar, oi? Necessita millorar, sí. El periodisme, cert periodisme esportiu. Amb la teva no m'hi poso, ja en tinc prou. La vermella? La targeta vermella? La targeta vermella amb l'èlit dels àrbits. Els de sota són collonuts. Perdó l'expressió, eh? Però l'èlit no va gaire bé. I els que els manen, encara menys. Menys. Molt bé. I la taronja? La taronja, mira, continuo amb l'Igualada, amb el Club Futbol d'Igualada, que segueix una dinàmica molt bona. Molt bona, i felicitar doncs, els tècnics, els jugadors i tot. I felicitar-me també pels bons resultats de l'Igualada Hockey Club, tant en femení com en masculí. Correcte. I, bueno, i felicitar tots els igualadins que han guanyat i que han fet bons partits. Un bon cap de setmana. I que, encara que hagin perdut, hagin jugat bé esportivament. Molt bé. Josep Maria, teva targeta groga? La meva targeta groga, bueno, va... És, necessita millorar, són aquests equips de tercera catalana que estan allà a veure si salven o no salven, el Sant Mauro, el Barri Montserrat... A Igualada, que sembla ser que a principi de temporada tothom us donava rip-rip, doncs ara resulta que... Poder... És el que més s'ha escapat de tots. És el que més s'ha escapat, oi? Mira, sí, coses sí. Del destino, el futbol mai se sap, no pots enterrar mai a ningú. Doncs bueno, aquesta targeta groga va dedicada, perquè, si l'última empenta a final de temporada, si aconseguim salvar els màxims amb l'equip de la categoria, i bueno, i de moment ja sabem un que ha pujat, que és el Sant Mauro B. I la vermella?
La targeta vermella. La targeta vermella l'altre dia, com estava avorrit a casa, diumenge abans de començar el partit, vaig començar a mirar juntes directives dels clubs de futbol, estan penjades a la web, que no vull veure, i em va sorprendre veure equips que té gent que està morta i tot. O sigui, que... I algun club que passava de 7 membres a la junta en una setmana tenia 21 o 20, recordo. Coses molt estranyes, dius, no sé, la federació no sé com ho permet, o el registre d'entitats, però inclús la Generalitat de Catalunya, hi ha un registre d'entitats que has d'enviar tot el que la teva junta directiva, i no sé també com no fan una renovació, no s'ho mira més en carinyo, perquè si passés algun dia alguna cosa, jo crec que la federació i el registre d'entitats de la Generalitat de Catalunya doncs podrien rebre per aquesta part. I la taronja? La targeta taronja, bueno, l'altre dia vam anar a competir amb el Club Atlètic Igualada en posta, vam assolir un altre cop la final A, competirem amb els millors clubs de Catalunya per intentar quedar campions de Catalunya, i bueno, doncs constatar que un any més estem lluitant amb els millors i fent valer el que sempre diem aquí els representants que venim, tant entrenadors com presidents, i ja que t'he dit abans també, la targeta taronja també compartida per la Unió Esportiva Sant Mauro B, que ha assolit l'ascens de categoria, un club que vaig estar jo delegat i he estat de membre de la Junta Directiva, i bueno, crec que era, bueno, ha assolit els objectius, és dels pocs clubs que dius, ostres, era un objectiu clar i s'ha pogut assolir. Molt bé. Juan, la teva targeta groga? Jo la groga se la donaria al Real Madrid de bàsquet, perquè estem jugant contra el 8è de la Liga regular i la cosa s'ha complicat molt. Tinc que guanyar un partit allà a Turquia, i si no guanyem un partit ho tenim bastant magre per passar. Si no, no passem, fracàs total, absolut. Un altre és bueno per la televisió, però a mi això no me consola. La vermella? Vermella tinc diverses. Primer pel Marcelo, perquè jo crec que tenia que haver fet una falta tàctica con el Sergi Roberto, i se va equivocar. Això és un fallo, un error molt greu. Després pel Zidane, no va entendre massa perquè va posar Gareth Bale, quan des que ha tornat de la lesió no és el mateix. Tenia que jugar con el Isco i l'Asensio, no el va fer. Un altre també per l'esport i el mundo deportivo, pel trato diferent vara de medir, que jo estic acostumbrat, de l'arbitratge que va fer aquí l'Aquetín con el del Casai. Jo crec que no va ser massa just. I bueno, i és el que hi ha. I, bueno, i també un altre allà també, de vermella, pel ridículo del Barça con el Piscina Neymar, perquè fer portar el Tata al límit i no fer res és una mica el ridícul, però bueno, és el que hi ha. Molt bé, la taronja? Taronja, jo, tu ja segueix el meu Facebook, Pere, i tinc molts problemes amb la gent del Madrid per dir que el petitó, el Messi, és el número 1 i el millor jugador de tot el temps, no? Jo crec que ahir el Sol i el Ter Stegen no van guanyar el partit, i jo me saco el barret per el que està fent aquest jugador, que per mi és el jugador, el millor jugador per a mi de tot el temps, i això Monge del Madrid no ho acaben d'entendre massa, diuen que si jo m'hi culé perquè alabo el Messi, però la veritat solo té un camí, per a mi és el que hi ha. I ja està, jo ja no volia donar ninguna més. Francesc, la teva targeta groga? A veure, si abans em permets, voldria tenir un record per al senyor Joan Torres Comte, que malauradament ens va deixar la setmana passada, exregidor de l'Ajuntament de la nostra ciutat. Des d'aquí el meu condol a la seva família. Era una persona que li agrada molt el món de l'esport i malauradament molt jove ens ha deixat. En quant a les targetes, la meva targeta groga és per al president del Futbol Club Barcelona i m'explicaré per què. Piqué va fer unes declaracions en contra o criticant els valors del Real Madrid i més en concret la llotja del Real Madrid, no? Aquestes declaracions d'en Piqué, que jo no hi entraré, si cadascú pogués ser ben lliure de dir el que vulgui, varen ser, diguem-ne, d'alguna manera ratificades per membres de la Junta Directiva del Futbol Club Barcelona, entre ells el president del Futbol Club Barcelona. Aleshores, si es vol ser coherent a la vida, jo pregunto què feia ahir el president del Futbol Club Barcelona a la llotja del Reu. Jo sé que protocolàriament possiblement hi havia de ser, no? Però si tu apoies amb una persona que està dient que allà en aquella llotja doncs, hi ha el que hi ha, home, sigues una miqueta conseqüent. És simplement la meva opinió. Uh-huh. En quant a la targeta vermella, ja per enèsima vegada, el tema de la violència al camp de futbol. Però és que el tema de la violència al camp de futbol, i abans tu, Josep Maria, ho esmentaves, el tema del periodisme. És que avui en dia ja no hi ha periodistes. No n'hi ha de periodistes. Són editorials. No n'hi ha de periodistes. Per dos costats. Sí, sí. Quan diu periodistes, a veure, quan jo dic periodistes, no parlo de ningú. Sí, sí. No hi ha periodistes. És a dir, és un autèntic
espectacle, perquè hi ha d'haver persones doncs, que s'han de guanyar la vida, i val, és igual fer-ho a les 12 del vespre, a les 6 del matí, que a les 3 de la tarda, és exactament igual. Per tant, a partir d'aquí comencen a venir el llenguatge que s'introdueix després als terrenys de joc. I després passen els espectacles que estem veient entre baralles, entre homes, senyores, nens, autènticament coses que per cert han passat tota la vida, que tampoc no descobrirem a les baralles. Ja se saben més. Però ara se saben més d'això. I després, si m'ho permets, Pere, el tema de les xarxes socials. Home, ja està bé de que amb la impunitat com a bandera es pugui dir absolutament tot i aquí no passi absolutament res. És a dir, d'alguna manera això s'ha d'acabar. No pot ser que la impunitat permeti que qualsevol persona pugui dir-li a un altre el que li doni la gana i no passi absolutament res. I la taronja? I la targeta taronja la voldria donar, primer a tu, Pere, per la feina que fas cada diumenge a la web de Canal Taronja. No, això no és fer la pilota, això és dir les coses. Jo dic el que penso i el que penso ho dic. I el que li agrada a mi i el que no també. Pere Penya fa una tasca els diumenges impagable. És a dir, tu a les 8, quarts de 9 del vespre, tens tots els resultats de tots els equips, de tots els esports d'Igualada. I estarien abans si funcionessin bé algunes webs. També és veritat, també és veritat. Però amb això ja no hi vull entrar. I a més, l'opinió, que això sí que és una cosa del senyor Pere Penyes, que allà ell cada setmana opinarà del que vulgui, però com a mínim la gent que es vol assabentar del que ha fet el futbol, el bàsquet, el hockey, l'handbol, l'atletisme i tal, doncs ho pot veure. També felicitar l'Unió Esportiva Samoré per l'ascens de categoria i la recuperació d'equips com abans deia el Josep Maria, del Club de Futbol Igualada, del Club Bàsquet Igualada i sobretot de l'Igualada Hockey Club i en particular d'una persona que ho ha passat molt malament. Aquesta persona no és altra que el Manel Boron. Sí. Manel Boron, que va ser molt valent, confiant i confiant i confiant, quan segurament molta gent no hi creia en la continuïtat del Ferran López i sobretot al principi de temporada, veient l'Igualada últim, doncs es feia difícil. Tu parles amb el Manel i el que et deia el Manel ho tenia molt clar. Diu, jo és que aquest paio el veig entrenar amb tantes ganes, l'equip superendullat, que tard o d'hora s'ha de recollir el fruit. Projecte, projecte, projecte. Això és una aposta clara i ha sortit bé, la veritat. Està sortint bé, de moment. Jo, Pere, abans d'entrar en polèmica, volia dir que m'ho he deixat. Una altra polèmica. Aquí venim a passar l'estona. Que jo les va veure l'altre dia allà, ahir, al Bernabéu. Molta gent del Barça, més clar que la gent del Madrid, una balsa d'oli, no ve cap problema. Molta gent passejant per l'arredor del Santiago Bernabéu, cap problema. I aquí a Can Barça això... Que en altres països no passa, Barça, això no passa, no? Hem vist diverses vegades, que jo l'he criticat aquí, que gent del Real Madrid, quan gent, quan els culers aquí del Camp Nou junts, han tingut a fotre fora los de seguretat, i això és una mica vergonyós. Perquè no, allà a Madrid passa igual, allà a Madrid, però el que s'està veient, això no passa. Jo sol vull dir això, perquè quedi clar que allà la gent s'ha de respectar, bueno, els ultrasur, a mi o no, però que la gent que va allà del Barça i jo porta bé, no hi ha cap problema que estigui mesclada la gent. Protesto. Val. Vols dir que aquí hi ha mala gent? No. Jo vull dir que... Jo he vist per la tele... No, perquè no t'ho permeto, eh? No, jo vull dir que... No t'ho permeto, eh? De cap manera, eh? No sé si no has agafat el que volia dir. He volgut dir que aquí hi ha gent del Real Madrid mesclada amb els culers i l'han fotut fora els de seguretat. I allà mateix això no ha passat. I jo no tinc pantalons d'anar un clàssic fora amb la meva camiseta del Madrid pel Camp Nou. I allà mateix això ha passat i no hi havia cap problema. No ho dic. Tothom ho com ho quieras, però això és el que dic. Jo no dic que és mala gent o mala gent, però jo he vist els estiguars que gent a fora. Tu tens dades d'això o és la teva opinió? No ho dic dues o tres vegades per la televisió, l'he vist dues o tres vegades. Però també la televisió t'ensenya el que li interessa. Jo al Madrid això no l'he vist. Jo no l'he vist, quan ho vegi ho diré. Joan, em permets un moment? Això ha encès el debat. No sols això sobrava. Perdona, Josep Maria. Perdona, un moment. Mira, Joan, només una cosa, i em penso que aquí ho podem tallar. No sou exemple de res, eh? No, un momentet. No, dos, tres. Deixem d'aguantar això. Canviant, per exemple, d'esport, i no el Barça, un equip català va anar a jugar a València. Un equip català va anar a jugar a València, eh? No a Madrid, no a València, pel fet de portar una determinada bandera, t'asseguro, Joan, que va sortir a gust, però a gust vull dir a gust. Per tant, Joan, escolta, que de persones
que no fan coses bé ni han a tot arreu, no et capiga cap dubte. A Madrid, sí, a Barcelona, a Sevilla, a Bilbao, a Corunya, a Lugo, a Palau de Plegamans, o Sant Sadurní de Vallès, o a Igualada també. O a Igualada també. Per tant, no cal... I a Capellades molt. Jo dic com el propi Sant. A Capellades, des de que la base està seca, no ho sé. Jo per la televisió l'ho he dit d'altres vegades, com els Stewards, ha fet un gerat del Madrid que s'està portant bé al carrer. Jo l'he vist con mis ojos, jo mateix això no l'he vist. Quan ho tingui, ho diré. Però això els altres han vist d'altres coses. Nosaltres podem tocar fusta, que el que es veu a altres països, aquí, gràcies a Déu, no passa. Si te'n vas a Grècia, te'n vas a Turquia, a Turquia és normal. Polònia, tots aquests equips, quan van a fer una Champions o el que sigui, són autèntics assassinos, eh? Van preparats, organitzats, sense entrades. Cal tenir memòria. Us en recordeu tots, us en recordeu malauradament, de la tragèdia de Heysel. De Heysel de Brussel·les. Per tant, a veure... afortunadament, el grau de crispació, ha anat baixant a tot arreu, afortunadament, sí, sí. Afortunadament, tot i que no ho crec, l'últim mundial mira el que va passar, però anaven allà els països contra països, sí, i que anaven per fotos i d'hòsties. Escolta, que el món està molt crispat, això no descobrirem res, perquè si ens anéssim amb l'àmbit, amb altres àmbits, ho veiem cada dia. I en Argentina quan matar un seguidor de los equiperas. Un trapo d'una tribuna baix. Sí, sí. Els d'aquesta banda ho vam parlar. Això dels comens no podria passar. Josep Maria. Acabem, que si no, no tenim temps. Contestant amb aquest senyor de la gorreta... Quin dels dos? No, de la gorreta. És que hi he agafat aire. De la gorreta amb l'escut del Madrid. Sí. Molt bona. Els emporten, eh? Sí. Deixar clavat. El que deia el Cruyff, un palomo no hace verano, i ell està aquí explicant, jo vaig veure un dia que una vaca volava. Altres vegades. Jo et diré una cosa, el club que va treure els bojos nois i que va començar a posar ordre al camp va ser el Real Madrid. Els ha tret els seus ultres? Sí, els que l'han tret. Ara sí. Quan va tardar? Va ser el Barça i va ser el Barça mateix any. No. Va ser primer el Barça, però... No. Seguidament va ser el Madrid. No va ser el mateix any, no. Estic d'acord, això no hi ha cap dubte. Va ser el Barça i va ser el senyor Laporta. Estàs d'acord? Sí. Doncs volia deixar clar això, perquè qualsevol oient o evident que ens miri... S'ha guanyat molt. No estic d'acord que presentis el Barcelona i Catalunya d'aquesta manera. No, jo no he dit això. No estic d'acord. Jo sí que t'ho dic. Josep Maria, el 2 o 3 d'ahir, com a àrbitre, o com a exàrbitre en aquest cas, què et va semblar l'actuació del senyor Hernández Hernández? Molt polèmica. Les jugades polèmiques, és per mi ja la jugada del penal només començar, hi ha la de Marcelo, hi ha la del forajoc del primer gol, que possiblement sigui o no, i quina més hi havia? Casemiro i l'expulsió. Jo crec que Casemiro hauria d'estar expulsat per doble amonestació. La targeta vermella de Ramos és correcta. El penal només començar, jo crec que és penal. I el gol del Madrid estava bé perquè estava jugat en línia. Això mirat fredament i després de les repeticions i tal com és. Però bueno, jo crec que el Madrid es va deixar perdre el partit perquè va dir, aquí hem de remuntar, hem de quedar com senyors, hem de sortir al primer plan al diari, i amb un saque de banda m'han anat tres paios a defensar un saque de banda. El Sergio Roberto, que estava bastant fresc, va creuar el camp i va passar el que va passar. Jo crec que el Madrid, si s'hagués conformat, hagués estat més conformat... Això sí passa als equips guanyadors, que el Barça també potser hagués passat al Camp Nou, però no va tenir la sang freda suficient i el Barça tenia un jugador que estava bastant fresc, que era el Sergio Roberto, i la va liar. Bueno, jo de los árbitros no m'agrada parlar massa perquè és excusa de mal pagador. Menys mal. Jo crec que per a mi el principal culpable va ser per a l'àrbitre abans. Marcelo, aquella jugada, havia de fer una falta tàctica amb el Sergio Roberto, no la va fer, i al final el Barça, el Messi, la va guanyar el partit. L'àrbitre pot dir moltes coses, que va tindre per a tant, però jo no vull entrar a valorar l'àrbitre perquè crec que va ser fallo nostre perquè l'empat no valia. I no van saber jugar a l'últim minut, que després de l'empat no van saber jugar. I buscar l'àrbitre, sí, que ha fet coses per un per l'altre, l'entrada del Ramos sé que és molt discutida, un diran que és vermell, un altre diran que no, però és tonteria. Jo crec que no van saber jugar aquests minuts amb l'empat a dos, que l'empat no es valia, i la culpa va ser nostra. Però bueno, és el que hi ha. Joan, el partit de Messi, Josep Maria... Et convido a dinar. Impressionant. Et convido a dinar. Francesc, Joan Maria, el partit de Messi, com a persona de futbol, què et va semblar? Perquè realment és delicatessen en tots els sentits. Del millor que he vist en la seva totalitat, eh?
O sigui, és el futbol total el representat. I la visió que té de quan ha d'actuar, de quan ha de canviar el partit, i que ho aconsegueix. Perquè hi ha molts jugadors que voldrien canviar un partit, molts, però no poden. I aquest home... Ara que dius visió, portava un ull a la Virulé, eh? Aquest... Sí. Tenia mitja visió i ho cap un ull. I amb un... Amb un bueno, i punts a la boca. Vas dir la visió i dius... Amb allò blanc aquí... Jo, però tu saps que jo, sempre que he vingut aquí, sempre he defensat el Messi, i això em treu molts problemes en els fòrums madridistes, perquè diu que hasta me llaman culé per defensar el Messi, però jo sempre intento ser justo con el Messi. Doncs és per un mi honor, sempre que he vingut aquí... És un honor grandíssim per tu. He dit que és el millor jugador per a mi de tots els temps, no he vist un jugador com mai. Va, hi ha molta gent en el meu Facebook me criticaven de que per què controlar la Juve, però dic que el sol sempre no pot resoldre els partits, perquè està sol. És un problema greu, que el Barça depèn molt de Messi, però és el millor jugador de tot el temps i ahir no es va guanyar el partit sol quan el Ter Stegen. Però és el que hi ha, però jo puc dir que això, que el Messi és el millor jugador de tot el temps i molt millor que el Cristiano Ronaldo, no sé quin partit de veure, me dicen de todo. No, per mi el millor jugador van ser dos porters. Perdona'm. Messi va tenir dues jugades aïllades que va fer dos gols. Josep Maria. No. La posició... Es va bellugar en posicions Laguna, molt intel·ligents. Una cosa, jo, com molt. No, Joan, això no és l'entrenador, no. És el Messi, eh? Sí, és el Messi. Una cosa, el teu Facebook és més famós que tots els casos de corrupció d'aquest país. T'ho asseguro. No, en sèrio, eh? Tothom, el dissabte em parlaven del Facebook del Juanito. I diu, però és que allà escriu. I dic, home, què vols que faci? Que pinti monos, no ho vull escriure. Jo dic que la meva opinió de les coses, i molta gent està conforme, molta gent no està, però jo intento ser justos. Nosaltres som opinadors. Jo amb aquesta persona li vaig dir, el Juanito, que defensa el Madrid, és una de les persones més honrades, excepte quan està molt d'això, que llavors té que treure-ho per algun cantó, però més honrades que he conegut en el món del futbol. Per això no tens enemics. Tens gent fanàtica que no vol veure la realitat de les coses. I aquest és el problema, no solament del Madrid, eh? També és el problema en general. S'ha d'agrair gent com ell. Jo l'altre dia ho fa. A mi l'altre dia havia gent que ho fa. Mira, jo vull dir una cosa... A fer unes cròniques que la gent ho segueix, perquè el Juanito segueix molta gent. Mira, jo t'he dit una cosa. I és una persona sensata, perquè això és veritat. Jo l'altre dia vaig anar a xular un partit que jugava la penya madridista i molts li deien al Culerdo, li deien. Li deien Culerdo, li deien. Perquè diu que Messi és millor jugador que el Ronaldo. Sí, sí. I ho és el seu pare, doncs, vale. Sí, però, esclar, però el problema és que en el món de l'esport se falta molt respecte a la gent. I a mi en el meu mur havia una persona o dos que insultaven al Messi i a mi això no m'agrada. A mi em passa amb les motos. Jo soc de Valentino Rossi, la gent no ho entén. Jo al Barça vull que perdi un entrenament, però no s'ha de faltar respecte als jugadors. Però també jo també veig una cosa, que molta gent de vosaltres, els culers, fan igual que els nostres. I això no pot ser. És clar que sí. El fanatismo hi ha tot arreu. És que igual. Escolta, en aquest país jo he dit moltes vegades que no es va a favor, es va en contra de. Sí, senyor. Perquè anant en contra de, ja fas veure que has fet alguna cosa. Perquè anant a favor ho tens que fer. És fàcil destruir. És més fàcil destruir. O sigui, es va en contra de. I és clar, si tu dius que el Messi és el millor jugador del món... I per mi de tots ells. I de tots... Per mi sí, jo no he vist mai ningú com ell. Encara té que néixer algú. Ni Di Stéfano, ni Pelé, ni ningú. De moment. De moment, d'això. Però quan tu, amb un jugador de l'equip que és odi a mort, és odi a mort d'això, n'hi ha que sí que el tenen, igual que els del Barça amb els del Madrid, aquí és exactament el mateix. Llavors, quan tu dius, reconeixes una cosa, que és una evidència, que les evidències s'han de reconèixer, i si no, és que no n'hi ha més d'aquí, llavors, lògicament, no t'estranyi que et surtin companys teus de professió del Madrid. Aficionats, no és que res, companys, no, aficionats. Però jo vull dir una cosa, a mi el Messi el que m'agrada és un home que s'ha vist per els pies. Quasi mai fa coi, així com el Neymar no el puc tragar, el Neymar pot ser un piscina, el Messi no m'ha servit per els pies. Li va fotre un cop de colça, el Marcelo, pràcticament no va res. Jo vaig deixar jugar, és un home... El Neymar és un piscina, es porta banyador, llavors ja no li fa falta. Jo dic una cosa, a millor la celebració va passar una mica, però jo no entenc com a jugador que he sigut, que en aquell moment que s'ha de mort a ressuscitar... Pensa una cosa, el Messi, a més de bon jugador, no és tonto, i sabia. L'entorn. Què era? Va donar vida. Què era? No perdre el tren de la Lliga. I tant. Marcar en temps de descompte, que no havia fet mai en la història del Real Madrid cap club. Ningú, cap equip. Al camp del Santiago Bernabéu. Sí, sí. I tres, que era el gol 500
que marcava ell. Sí, sí, no. Em deixes una quarta, eh? El més de crítiques que ha tingut, de que no... Eh? La criticaven a mort. I la pilota es va... Sí, i, la pilota... O sigui, que allò m'ha tregut la samarreta i faci sí. així. Però bueno, ara si no això, veus, això, no? això lo fa el Ronaldo aquí al Camp Nou, molta gent no ho criticaria. Paco, i s'ha de reconèixer. Però, bueno, però si jo no t'estic dient que... Jo com a jugador ho entenc. Escolta'm, Joan, que jo t'estic dient que... T'està dient una altra cosa. T'estic dient que aquest home era perfectament conscient de que en aquell moment, vital, en aquells segons que li va passar, ell havia de demostrar, de que el Barça encara és un equip viu. Sí. Perquè si no, ahir s'acabava. El Barça se li acabava. La Champions, que està fora? Sí. Se li acabava la Lliga? Una setmana. Quines possibilitats reals té el Barça a la Lliga? Perquè té un calendari que déu-n'hi-do, eh? Josep Maria, com veus tu? Dissabte juga contra el Madrid B. Dissabte juga a Camp de l'Espanyol, que déu-n'hi-do. Josep Maria, com veus les opcions? Jo veig molt bé. Sí. Després d'aquest resultat, sí. veig que el Barça té tantes possibilitats com el Madrid de guanyar la Lliga. Perquè el dels dos que guanyi tots els partits serà campió. I si el Barça guanya els seus... Sí. té les seves 50% de possibilitats, com el Madrid, si guanya els seus, el Madrid deixarà 3 punts. Si el Madrid deixa 3 punts, o no, jo el problema lo veig... No, al revés. Sí. Jo el problema lo veig, això Maria, pots tombar com un mitjo. Que el Madrid tenim Champions, i això distrae molt. I un calendari més o menys una mica pitjor. Derbi, que és l'Atlètic de Madrid. I és un problema que tenim, sí. però bueno, per això dic que l'empat no es valia i no van saber l'últim, quan van empatar no van saber jugar. Jo ho veig bastant malament, però bueno, on tenen l'avantatge que depenem de nosaltres. Ahir molts culers vaig veure una imatge de Canaletes. No vam guanyar cap títol, tranquils. Que s'ha bueno, escolta, hi ha gent que té set i ha que anar a veure. Hi ha gent que té set i té que anar a veure, home. Això també ho has d'entendre. Jo no dic que tinc cap títol, per a Canaletes. No, no, però escolta'm, Joan. Tu creus que si ahir el Madrid... Perdona'm un momentet. Tu creus que si el Madrid hagués empatat el petit al partit no hagués anat gent a la filera? No ho sé, però és diferent. No hagués anat gent a la filera. Estaria en el sac. Era pràcticament sense deixar la Lliga. Tu creus que no hagués anat gent a la filera? És diferent per tu. No, perquè dependent de nosaltres. Per tu és diferent. No, perquè dependent de nosaltres. El Barça també depèn d'ell. Perquè el Madrid no guanyarà tot. Nosaltres no dependem de... En recorda-te'n del que et dic ara. El Madrid no guanyarà tot. Sí. Sí, perquè saps què passa? No s'hauran de fer canvis. Aquí no estic d'acord. O sigui, el Barça podrà fer... És igual. El Barça podrà fer el primer equip fins al final. O sigui, aquests 15 punts els disputaran 12 o 13 jugadors. No, aquests canvis que ens han tret molts punts tontos amb equips fluixets i a casa, Màlaga, Deportivo, etcètera, i a la casa... I... Josep Maria, hi ha una cosa... Tot això no passarà. I el Madrid té la Champions. I té l'Atlètic de Madrid. No, però a mi em preocupa més una altra cosa. Jo volia dir una cosa... Que el partit d'ajornat es jugarà una setmana abans de la final. Jo una cosa volia dir, Pere, que jo crec que el Zidane ahir es va voler equivocar, posar el Gareth Bale, va gastar un canvi necessari, perquè tenim allà l'Isco i l'Asensio, no cal forçar el Gareth Bale. I per dir que la BBC té que jugar por collons davant de malament, i això no té sé. Pot ser que l'alineació la faci una altra persona. L'únic jugador que té carta blanca per jugar, faci el que faci, és el Cristiano Ronaldo. El de més, si no juguen bé a la banqueta. Estic amb tu, Joan. És l'alineació mediàtica. Perquè jo vaig aplaudir que posés el Bale. Eh? Jo també, però jo ho deia a casa, deia, ostres, ara ens el canvien. Perdona, i quan el va canviar, dic, ostres, ara em posarà un de millor. Jo el vaig dir abans de començar. Ara em posarà un de millor. I es va notar el canvi. I es va notar. Jo el vaig dir abans de començar, no després. Molt bé, es va notar molt. A mi ahir el Marco Asensio... Ja per acabar, parlem de la Champions, Juan. Ostres, ja acabem. Amb l'Atlètic de Madrid, com ho veus? Sí. Com ho veus, aquesta eliminatòria? No, ja ho tenen pactat. Jo lo veig, és un partit molt difícil. Jo te vaig dir a ti pel Facebook que volia el Mònaco, però si un equip deixa jugar, l'Atlètic de Madrid és com la Juventus. Jo preferia l'Atlètic de Madrid abans que la Juventus. Un partit complicat, però confio, perquè nosaltres en la Champions tenim un ADN diferent i confio. I confio que si arribem a la final, si lleguem a la final, la guanyem, segur. L'ADN diferent és Casai? No. Bueno, sí. El Casai, el que dir abans, Pomelo, jo estic d'acord, Manzano... Te lo vas posar al teu Facebook, que estava d'acord en totes les crítiques, en contra del Bayern, d'acord totes. Però clar, les jugades que van perjudicar el Madrid, ningú diu res. Quines? El segon gol, per a mi el segon gol era fora lloc,
que era el que da paso a la prórroga. Però us van robar el partit, eh? Us van robar, Joan. També el penal del Rubén, per a mi, no era la manera que va caure, se va llançar. Hòstia, i bueno, però bueno, és el que hi ha. Arturo Vidal, la segona part, per no dir que hi hagués estat al carrer, va jugar 35 minuts de prestar. Lo demás estoy de acuerdo en todo lo que habéis dicho, estoy de acuerdo. Dos goles en fuera de lloc, la expulsión no era lo que dius, pero te saludaba tan pasada. ¿Y el Casimiro qué? ¿Qué me dius? Estoy de acuerdo, estoy de acuerdo. Casimiro titular. Josep Maria, la tecnologia pot solucionar realment aquests problemes que estem veient amb el gran arbitre? La tecnologia, l'altre dia, no sé si veure el partit de la selecció espanyola a França, la tecnologia afavoreix els que més juguen. La gent que no es pensi que el dia de les Palmes és que el jugador de Madrid l'han robat perquè era l'última jugada. No, no. Si tiren de vídeo, segurament favorirà més el Madrid, el Barça, l'Atlético de Madrid, els equips importants, més que els petits. Jo soc partidari que si l'àrbit s'ha equivocat, s'ha equivocat. Les tecnologies no... Per mi no. Jo soc partidari de que sí. Excepte les jugades que siguin d'apreciació. El de l'àrbit. Ara, les jugades d'aquelles de fora de joc, si és fora de joc, que això ja no és apreciació. Si entra, si no entra la pilota, si entra... Serà pitjor la lliga, hi haurà més diferències. Aquesta sí. La lliga hi haurà moltes més diferències. Que n'hi hagi. No serà atractiva. S'ha de ser legal. Josep Maria, jo el que vull és que una lliga justa. Clar. El més justa possible. Una lliga justa. Escolta, el partit de França-Espanya es va fer justícia. Es va fer justícia. I tant de bo tots els partits fossin així. Aquí estem sempre... Una altra cosa és l'apreciació de l'àrbitre que si estima si és penal o no és penal. Fora jo molt difícil de veure. El problema és el que ha dit amb en Josep Maria Tallo. Que tu vas a veure un Igualada, un Sant Mauro, i que l'àrbitre estigui i dius si no s'ha equivocat en tot el partit. I en directe estiguis veient un Barça, un Madrid, un Atlético, i estàs veient que contínuament... Però per què? Hi ha quatre àrbits. A veure, si una federació té amb el seu poder, el comitè de competició, el comitè d'apel·lació, el subcomitè d'àrbits, el subcomitè d'entrenadors, què vols que passi? Si tu has anat a alguna assemblea algun cop de la federació? Jo, perdó. Si hi ha un delegat prenent nota, a veure qui vota en contra. A perdre el temps no hi vaig, tu. Doncs a l'Espanyola fan el mateix. I llavors, en compte dels àrbits, també... Blanco i en botella, ho he dit, no? També s'ha dit l'àrbit que per la televisió es veu molt bé, per la televisió. Però amb les jugades que són molt justetes. Jo aquesta jugada del Bayern de Múnich, l'1-2, no m'haig donat compte en directe que era fora lloc. I després vindrà la repetició, sí que m'haig donat que era fora lloc. Però és molt difícil de veure la jugada. Per la tele, tot molt bé, per la tele. I el cas és diferent. Home, per trencar la defensa, de Línier... El Línier no ha de veure. Jugada molt justa. El Línier no ha de veure. I l'altre gol del Cristiano Ronaldo que ve de la porteria del Neuer, no ho ha de veure. Sí, però aquest va en carrera. Aquest... Aquest és complicat, eh? Doncs llavors... Perquè un Línier no corre tant com el Ronaldo com el Marcelo. Josep Maria, tecnologia. Ja està, tecnologia. Ja està. Ajuda. I ens evitem les injustícies. Ja no hauria passat aquest gol, eh? Perquè hauria d'anar fora lloc amb el Bayern de Múnich. Igual. Josep Maria, tot ajuda positiva és bona. Carregues la salsa al futbol. No, us equivoqueu. Ja anem a les tertúlies de cafè i a tot això. Això és la salsa al futbol. La salsa al futbol és que... No, home, no. El futbol no necessita... I a nosaltres quatre sí que hem vist... El futbol no necessita pallassos, com veiem per la televisió, amb tertúlies. No necessita pallassos. Avui pensant molts diferents últimes coses, no penses que no està bé. El futbol és un esport que té... És importantíssim al món. I no necessita aquests pallassos. No els necessita per res. I si es pot ajudar els àrbits a fer justícia amb coses puntuals, benvingut. Amb això estic d'acord amb tu, però també dic una cosa. Si es fa això, hi haurà molta gent a l'atur. Sí, senyor. Hi haurà molta gent a l'atur i potser també es posarà en valor la persona que porti aquest bar famós. S'haurà de veure de quin equip és, també. Això també ho vaig dir. No en parlem gaire del recurs que volia fer el Barça col·lectat. Això què és? Això del recurs... Si vol, acabi vostè amb el problema. Jo dic el que pensava, què diu vosaltres? Acabarà vostè, va. Última intervenció sobre aquest tema i acabarà. De què? Que si deixa el bord de col·lectat, o lo fas o no lo fas, perquè si no fas el ridícul. Què és el que va fer la directiva aquesta tan bona que tenim? Perdona, va. No, és que el Barça no té directiva. Amb el Cristiano Ronaldo es va fer el mateix. Un segon que et dona... O sigui, tens raó amb el que has dit tu. No el que ha dit ell, el que has dit tu. Tu no, eh? És broma, és broma, jo. El tema del bar i dels possibles colors de la persona que... Vaig veure dues repeticions del gol del Madrid, del Ramos.
Dues repeticions, eh, de la és tele. Que, és que cada repetició és diferent. En les dues repeticions, una estava amb Orsay i amb l'altra no. Clar, és que... Bueno. Depèn d'on estigui la càmera. És quan, que estem no, sempre... quan paren. Clar, clar. Quan clar. Paren. Però Raves, sí, que sí, jugada sí. Hi ha uns, unes dècimes de segon. Gol. Primer gol. El primer gol. Jo per mi estava... Amb una, sí. Amb una estava amb Orsay. És que per mi, jo per si amb l'altra no. Si tens la càmera. Estava en línia. Home, no vaig veure. Sí, la tele, no jo. No jo. Ja se'ns ha acabat el nostre temps. Estàs d'acord o no amb això? Estic d'acord, Josep Maria, però se'ns ha acabat el temps i no podem és l'única persona que em digui que sí, ostres. Hem acabat per avui. Josep Maria Talló, Josep Maria Lagunas, Juan Ramos, Francesc Esplugues, moltes gràcies a tots quatre per ser avui amb gràcies vosaltres. Ja ho saps. Fet curt. Ja veurem se'ns ha qui, fet curt. Ja veurem qui guanyarà la Lliga. Si ha arribat la final, qui guanyarà la Lliga. Sí, jo volia dir que l'Espanyol trencarà la Lliga guanyarà sí, la Barça. Digue-ho, digue-ho. Ja ho veurem, ja ho veurem. Ja ho veurem, senyors. Digue-ho, però jo estic d'acord, eh? Bueno, acabem... Felicitats a les pubilles. Acabem repassant la propera jornada de competició en hoquei masculí, Igualada Hoquei Club contra el Girona. Hoquei femení, Vilanova B, Aqua, Igualada femení. També en futbol masculí, el partit entre l'Igualada i el Suburense, un partit important per l'equip que entrena Dani Gimeno. Segona catalana, dos partits molt importants pels nostres representants. Dinàmic Batlló contra la Unió Esportiva Montserrat i el Sant Maure, que rebrà la visita al Marianao Poblet. En futbol femení, últim partit de Lliga, Igualada, l'Estartit. I també en bàsquet, aquí a les Comes, últim partit de Lliga també, de Lliga EVA, Igualada-Mollet. I acabarem amb el darrer partit també, un dels últims, del Club Bàsquet Igualada femení, a la pista del Banyoles. Nosaltres ho deixem aquí, un programa certament apassionat i apassionant. Esperem que hagin gaudit d'aquest espai i doncs que hagin també gaudit del nostre espai, perquè intentem sempre fer-ho el millor possible. De vegades és complicat, també tenim uns contertulis que doncs, són apassionats i sens dubte doncs, avui hem tingut un programa d'aquests que podem dir força interessants. Que vagi molt bé la setmana, que guanyin els nostres equips i nosaltres ens veiem el proper dilluns.